independentment del costat de l'esquerra o la dreta que pugui ser. Si hi ha algun partit polític que ajuda a València, el grup d'acció té que estar expectant. Jo vos aconsello, per a sempre, jo el que puc donar ara és, perquè ja no tinc edat ni salut, ni la meva dona tampoc té la salut que tenia entonces, i no puc ajudar com seria la meva il·lusió. Però sí donar consells, si vulgueu, i si algú en alguna ocasió vol vindre a casa i parlar amb mi d'aquestes coses, doncs estic obert. Entonces me sentiré com si vinguera així. Vos dic que en la primera acció política que feu el grup, sense ser el grup el que la feia, va ser la de posar-me a mi en les llistes de la UCD, que era el partit que entonces era de centro-dreta, que és el que guanyà les primeres eleccions. I quan s'estava fent l'estatut, s'estava redactant l'estatut d'autonomia per a València, doncs així que jo vigilara com anava la cosa. Me s'ha oblidat dur així, però tindrem ocasió alguna vegada. Els projectes d'estatuts que s'estaven fent a València. Horrorós, però horrorós. I Emili Atart, que no havia estiga, era el jefe en València de la UCD, que és el que demanà que estiguera jo en les llistes per a tindre vots, i com a mal menor, doncs, diuen, Orellano, deixa de ser president i col·loca tu ahí en aquest puesto, que era ballar la més lletja, i d'això s'ha molt pillau-la. Total, que gràcies a això, Emili Atart me donava per baix mà, me donava paperets y cosas. Mira, ahora se está trabajando esto, ahora se está redactando el estatuto, ahora en el estatuto, ahí lo tienes, estudialo y verás. Este es otra opción de estatuto, porque cada partido presentaba una opción de estatuto. Y había molt de perill que en el estatut final estiguera la quadribarra, això pressupost, i la denominació tota la contra, però descaradament. Entonces, el que feu, Emili Atart, avisant-me d'això, era perquè jo anara a la direcció del grup d'Acció Valencianista i dic, toqueu el pito i que se replega la gent del carrer. Toqueu el pito i aneu així, toqueu el pito i aneu allà. Perquè Emili Atart sabia que si fem una concentració o una manifestació o el que siga y se posaven muy molestos para las autoridades, pues entonces ell tindria força per a treure el millor possible l'estatut. I l'estatut l'únic que tenim en contra és el de la denominació, però se contempla, l'estatut valencià se contempla en el preàmbul que nosaltres som el antiguo reino de València. Això se contempla en el preàmbul. De manera que se tragués el millor possible i encara jo no veig com, tenint els enemics que teníem i la força que teníem en Madrid tot, puguem traure el que tenim. Això va ser gràcies al grup. Però així era, gràcies al grup. Encara, clar, com no tenim la denominació, hi ha molta gent, no, és molt seriós, Gràcies a això tenim l'estatut que tenim. I tenim aquest estatut, des d'ahir és un punt d'arranc per a poder fer moltes coses. Entendreu que és abogat i ho sap. D'ahir se pot treure moltes coses en el futur. Jo sí que demano que vegeu de cada vegada a veure com se les arregleu per a que hi hagi més joventut, perquè el futur del grup és la joventut. Vosaltres ja estem en la recta final, alguns de vosaltres. Jo parlo per mi. Però jo estic mirant els joves i me dona molta il·lusió que el grup se refaça. Ja no vull ser més llarg.
perquè hi ha moltes persones que tenen que parlar, són persones estupendes, poden fer molt bé, i jo l'únic que és nostàlgia, transmitir-vos a vosaltres nostàlgia, i sobretot optimisme. Quan se fundà el grup, hi havia moltíssimes persones que ho veien tot perdut, però estaven ahí, però tot perdut. I gràcies a les persones que ho veien tot guanyat, encara esteu vosaltres als 30 anys així. Així és que moltes gràcies, felicitar-vos, més que les gràcies, felicitar-vos perquè esteu així, perquè això en València té molt de mèrit. En València moltes entitats bones, de cultura, tot han desaparegut als 20 o 30 anys, o antes. I són entitats de cultura que no tenen res, ningú enemic per ahí. I si no dura el que dura el grup. Per favor, feu el que siga perquè el grup estiga sempre en un lloc o en un altre, però que siga el grup. I que el grup li tiri una bona maneta a aquells polítics que vos poden fer bé. Bona nit. Ara, el segon president, el que va ser el segon president, en Pasqual Martín Villalba i Medina, triat ja per elecció, i que, com tots sabeu, i si no vos ho dic, va viure una etapa molt perillosa, tenint els seus rifirrafes en Sánchez Guarner i altres renegats de la causa valencianista. Per favor, Pasqual Martín Villalba. Sánchez Guarner va ser una anècdota i era de que diuen que li havien portat un paquet bomba en el València Semanal, que era una revista que eixia catalanista, que si tal i que si qual, que si eixia una declaració d'ell, que l'havia rebut en sa casa la dona per lo matí. I quan ella arriba a l'última hora de la vesprà, se troba jo, va pensar que era una bomba, cridar la policia tarda no sé quantes hores en anar, quan anaren van veure que sí que era una bomba i la portaren i l'esclataren. Clar, jo, i moltíssima gent com jo, pensàvem que si tu te portes un paquet sospitós a ta casa creient que és una bomba i la teva dona l'agarra i ho deixa allí, quan tu arribes al cap de 4 o 5 hores que la trobes, crides a la policia i la policia tarda 2 o 3 hores en anar, el mínim que devies de fer és si fugir de ta casa i avisar als veïns perquè fugiren també. Però hi hagueren rumors, la gent sempre mal pensar, pensaven que la bomba se l'havia portat ell mateixa, o ell mateixa que ell sabia que allò. Varen fer la Junta Directiva una nota, firmada per mi com a president, condenant tota violència, tant la física com la moral que engendra moltes vegades a la física, i demanant que s'aclarira l'origen d'aquell artefacte, donat el remors de que poguera ser un possible autoatemptat. L'home me va demandar, portar d'abogat a Paco Labó, bueno, i de quan en quan noteta en el periòdic, i jo li replicava en una altra noteta, i me processaren. Inclús la primera manifestació multitudinària que feu el grup, que vos en recordareu que eren del parterre per el carrer de Colón, plaça de l'Ajuntament i tal, pues el conseller de l'Interior va dir que era il·legal perquè havia demanat el permís un delinqüent que estava processat, qual era jo. Però el meu abogat, Eduardo Xulla, al·legà que primerament no estava condenat i per tant no era delinqüent. I la segona part, que en aquells moments havia passat el recurs a sala, estava recurrit el procés i per tant no estava ni processat.